Què és el més important per tu? I és clar, com sempre que es fan aquest tipus de preguntes, per què? De fet, aquesta és una pregunta que sembla que hagi de ser subjectiva, oi? Que pugui tenir respostes diferents, i totes elles correctes. Com pots imaginar, intentaré demostrar-te el contrari. The Chamber of Understanding. Les respostes que rebo sovint a aquesta pregunta acostumen a ser una mica magufes. Si no estàs d'acord amb el meu punt de vista, sisplau deixa'm un missatge aquí baix i estaré encantat de contestar-te en la secció de comentaris. Així mateix, si trobes que aquest vídeo és interessant, sisplau dona-li el botó de m'agrada i subscriu-te al canal si encara no estàs subscrit. Així doncs, què és el més important per tu? Si has contestat alguna magufada com la felicitat, la pau mundial, la fi de les desigualtats, harmonia a l'univers, has de saber que la teva resposta ha estat errònia. El més important per tu ets tu. Per què? Perquè si tu no estàs bé, res no està bé. Si tu no estàs bé, no li serveixes a ningú, ni a la teva família, ni als teus amics, a ningú. Si algun cop has volat en avió, segurament t'hauràs adonat que a la butxaca del seient del davant hi ha uns cartonets plastificats amb instruccions de què fer en cas d'accident o algun problema. No sé si t'has fixat que posa que si viatges amb un menor, amb un nen, en cas de despressurització de la cabina, es despengen unes màscares del sostre. Doncs posa que et posis tu la màscara abans que posar-li en el nen. I un cop tu tinguis la màscara ben posada, li posis en el nen. Sembla una cosa antinatural i egoista, oi? En realitat, no està exempt de lògica, ja que si et cuides de la canalla abans que de tu mateix, pots patir una pèrdua de consciència i acabant sent incapaç de posar-li la mascareta al nen i a tu mateix, amb resultats catastròfics per tots dos. Per descomptat, no estic advocant per l'egoisme i la manca de cura als altres, sinó més aviat tot el contrari. I recorda, cuida't molt.